¿Quieren acallar las voces antifascistas del Raval? ¿Quieren desarmar la red de apoyo mutuo que defiende los derechos de les vecines? El 15 de julio, 8 vecines que participaron en una manifestación en contra de Vox en el Raval serán juzgados en la Audiencia Provincial de Barcelona por delito de odio. Llevamos muchos años luchando por intentar cambiar las cosas, ¿no? Para que esta sociedad sea mejor, y a veces te lo piensas, el ir a esta mani o a lo otro, porque a veces solo por estar en una mani, como en este caso, me piden 6 años y 2 meses, os imagináis. Yo, por ejemplo, estaba ahí con las manos en el bolsillo. Pero también sin hacer nada. Lo que están haciendo ellos es un delito, esto que está peleando la justicia. No somos más delincuentes, no somos delincuentes ninguno. Solamente protestamos por nuestros derechos o si asomamos a una protesta cuando achamos justo y necesaria, como fue ese caso, ¿no? Yo, por ser migrante, por ser negra y hebrea, pues pedí casi y pedí expulsión. 30 años aquí y tienes la teva vida y la teva casa aquí, ¿no? Es absolutamente absurdo, pero forma parte de la perversidad de este sistema y creo que también forma parte de la necesidad de articular una respuesta contra este sistema. Eva, ¿cómo puede ser que si los delitos de odio es van fer per protegir minories vulnerabilitzades, ara es facin servir per atacar a qui lluita contra aquests discursos d'odi i per defensar a qui exerceix agressions contra aquestes minories? Les persones que van ser les víctimes del discurs d'odi que van fer els de Vox acabeu sent les persones que us imputen un delicte d'odi, no? Quan esteu sent les víctimes del discurs d'odi tant institucional com explicava Libre, no? Com també pel discurs que es llancen en els mitjans de comunicació. I amb l'aplicació en concret que va començar a impulsar, no? Fiscal en cap de delictes d'odi de Barcelona, el que va acabar fent va ser buidar de contingut polític un delicte que és evidentment polític, no? És a dir, l'odi i el racisme no són elements no polítics, són elements que responen a unes necessitats polítiques per intentar, doncs, evitar que la gent focalitzi les seves demandes contra aquells que són realment els responsables de les seves condicions. Pero, ¿cómo te sientes? ¿Cómo te sientes? ¿Tienes...? Yo estoy tranquilo, sin tener miedo de nadie. Ni investigaron. No somos persona cualquiera o que ha venido aquí estando ilegal. Somos legal y tenemos nuestro papel en vigor y hemos cotizado más de 10 años o 15 o más de 15 años. Que hemos cotizado yo. Es importante, ¿no? Porque creo que busca el sistema capitalista, que al final es el que defiende la extrema derecha o el fascismo, es individualizarnos. Y esta causa es un ataque directo. Por ejemplo, aquí hay una investigación de los Mossos d'Esquadra que coneixen perfectamente a tothom que estava allà, perquè són gent que anem a desnonaments, que són gent tal... I han escollit... Militància política, purament. I han escollit a 8 persones per la nostra militància, perquè saben que tu eres l'Anna de les putes que sempre es paga les manis, que sempre tal, perquè tu eres el llibre de la CNK, de tal, escultor, que tal, que sí, que eres militant antiracista, jo per mi militància antifascista, o per la vivienda i tal, perquè som gent que les molestamos. Tu tens que tentar treballar para que teu bairro te melhore, para que tu esteja orgulhoso do teu bairro, pero também tu tens que aportar. E como se aporta? Se aporta, pues, tentando um trabalho, pues, educando, dando um pouco de carinho, um pouco de atenção e um pouco de tudo isso para que não diga que num bairro, que teu bairro solamente tem violência. O bairro tem outras coisas a parte da violência. A veure, clar, en el moment polític en el que estem, no? En què tot està girant cap a la dreta, en què hi ha una necessitat de defensa col·lectiva, en què tenim unes estructures populars molt fortes que han sigut creades per la gent i també per la necessitat de la gent, el que estem veient és precisament que el que s'intenta és que la gent no surti al carrer, que la gent no es mobilitzi, com el que estàveu dient, no? Eliminar aquells espais de trobada on la gent fa l'intercanvi, on es dona suport. I precisament amb aquesta lògica, no, ens trobem en processos com el que vosaltres esteu visquent, que és criminalitzar les persones que es mobilitzen en contra dels discursos d'odi, de criminalitzar les persones que esteu fent xarxa social, que esteu aixecant un barri amb una complexitat com és el Raval, no, que es porta molt temps criminalitzant la realitat del barri, però en canvi no es diu ni es ressalta, no, tota la feina que les entitats i les persones esteu fent precisament per cohesió i que esteu
cobrint allò que les institucions no estan cobrint. I en aquesta mateixa lògica entenem que el procés judicial des d'Alerta Solidària ha d'anar en aquesta lògica, és a dir, per una banda reivindicar la feina que es fan des dels col·lectius, reivindicar sobretot la necessitat de teixir moviment popular, de fer front, no?, a les agressions del sistema, de fer front al feixisme sense matisos, i la nostra estratègia judicial passarà per aquí, és a dir, explicar què és el que va passar aquell dia, explicar per què la importància que la gent pugui manifestar-se en els carrers lliurement, sense por a que pugueu tenir un procés en el que us puguin demanar 6 anys de presó o 36.000 euros de multa, o que després de 30 anys aquí havent contribuït tantíssim i havent fet tanta feina social com heu fet, us privin i ens privin de poder-vos tenir entre nosaltres. I aquesta és, no, la línia que nosaltres entenem que haurem de fer, i que la batalla no és, malauradament, els tribunals són un element més, però els tribunals sí que el que haurem de fer és que s'empapin de la resposta popular. I d'aquí la necessitat de que tothom participi de la campanya política, de que tothom entengui que estem davant d'una agressió política que es trasllada en l'àmbit jurídic, però que si no tenim una resposta popular, si als carrers no hi ha una resposta, quan tenim casos com aquests, el que acabem fent també és que a nivell judicial hi hagi una barra lliure per acabar imposant precisament el contrari del que havien sigut dissenyats aquests delictes, i també, doncs, que hi hagi un efecte de desinhibició, no? Perquè si vosaltres finalment us acaben condemnant per haver fet front al feixisme, no?, per haver defensat les vostres veïnes, per haver-vos defensat a vosaltres mateixes, el que s'estarà enviant és un missatge d'impunitat cap al feixisme, una barra lliure al feixisme que ja té moltes barres lliures, i també un efecte cap a la gent que ens manifestem de que si no tenim una resposta popular, si no tenim una xarxa, i aquest és una miqueta, no?, la finalitat del grup de suport i d'Alerta Solidària, és revertir això, no?, a dir, no, o sigui, aquí no esteu soles, aquí teniu tot el barri, teniu tota la gent al darrere, i que qui hagin de donar explicacions siguin aquells que ens estan intentant perseguir pel que som, que és bàsicament antifeixistes.